Bona diada a tothom, feliç diada, que el Sant Jordi val la pena de celebrar-lo, per això estem aquí. Moltes gràcies de ser aquí, moltes gràcies a la Regidoria de Cultura, a tot el seu equip, i als participants, que sense ells no ens en sortiríem. Bé, com sabeu, aquest any va dedicat a la Maria Aurèlia Capmany. Per mi, és difícil de triar un personatge a qui dedicar els nostres Sitges en vers, perquè tenim molts valors literaris, que seria bo reivindicar-los més sovint, repensant el llegat que ens han deixat per no perdre el fil d'on venim. Si no, cada generació seria un tornar a començar una repetició d'errors. Doncs amb aquest petit homenatge a la polifacètica Maria Aurèlia Capmany, que just fa 25 anys que ens va deixar, al final d'aquest acte llegirem un poema tots junts, com és ja costum, que va escriure ella, que es titula Sant Jordi Gloriós, amb el seu estil ben feminista. La Maria Aurèlia va ser sobretot una dona amb caràcter, un esperit lliure, novel·lista, dramaturga, assagista i alhora mestra, dona política, catalanista i feminista. Capmany va ser una persona lliure en uns moments del nostre país en què tots, però sobretot les dones, estaven més que encotillades. Bé, en lloc de parlar de la Maria Aurèlia, millor saber el que ella pensava i com ho deia. Per exemple, ens deia: mai no seré ni prou vella ni prou covarda com per a tornar a començar de cap i de nou amb les mans buides. I també: és altament instructiu pensar que la feble dona no ha trobat mai cap obstacle per llaurar els camps ni baixar les mines. La casta dona ha trobat fresat el camí de la prostitució. L'egoista femella ha estat exaltada en els altars com a santa. Però és difícil, enormement difícil per ella obtenir la direcció d'un banc, un seient a l'acadèmia, una dignitat a l'església, una càtedra a la universitat. Més la dona no aconseguirà mai res si no comprèn que la seva lluita no és una lluita a favor de les dones, sinó a favor d'una persona oprimida, utilitzada, injustament tractada. Aprofitant l'avinentesa, i penso que la Maria Aurèlia estaria d'acord, parlant de gent maltractada, si per un moment sortim de la nostra bombolla on guardem el nostre cupo de problemes personals, si girem el cap vers les terres on surt el sol, veurem entre altres un país, Síria, i la seva gent forçada a fugir de les seves cases. Milers de refugiats que no troben destí. I sense oblidar que no fa pas gaires tants anys aquests refugiats sortien de casa nostra, sortien del nostre país, travessaven la frontera fugint del franquisme per buscar asil a nord enllà. I tampoc van ser gaire ben tractats per les autoritats franceses, i sobretot els que van anar a parar al cap d'Argelers. En aquest dia de joia també podem tenir un pensament per ells i tots els que ho passen malament. I a partir d'aquí, doncs, res, els participants. Tenim una gran sort aquesta vegada perquè hi ha una persona, una veu fantàstica, ja sabeu que no us enganyo, perquè no us enganyo mai quan dic d'una veu fantàstica. És una cantautora que viu a Sitges, he de dir que és una sitgetana més, la Laura Serrano, i que ha tingut l'amabilitat de donar l'inici amb les seves cançons. I a partir d'aquí doncs som quasi veus de sempre, falta algú s'ha afegit, i recitaran per ordre alfabètic i seran Magda Altavella, amb la A, Marcel Fernández, Eduard Herman, Dolors Juan, Ferran Martínez, Xavier Miret, Blanca de Nicolàs, que l'he vista de lluny ara no la veig, Vinyet Panyella, l'Àngels Parés, Rosa Maria Puig, que penso que sóc jo, Anna Maria Rodà, l'Isidre Roset, acompanyant la seva mare, Mireia Rosell està pel camí, segurament no arribarà a temps, Laura Sánchez, Marta Sánchez i la Laura Serrano,
una més de la colla. Benvinguda, Laura. Bona tarda a tothom, bona diada. Soc la Laura i per mi és un honor estar amb vosaltres avui, un dia tan especial per tots. I començaré amb un tema que vaig escriure, que es diu Núvols de cartró. La vida tard o d'hora ens posa al nostre lloc. Vaig patir per conèixer nous valors. Vaig perdre'm per trobar-me ara on soc. Començo un camí, però sempre tinc por. Tot i així, ara sé millor el que vull. I el que vull és estar amb tu. Ja puc veure en plena claror. Amb tu he après a veure el sol. Has trencat tots els núvols de cartró. Amb tu he après el joc de l'amor. Enrere queda ja la confusió. Ara tot és clar, parla el meu cor. Tot canvia molt ràpid, tot menys jo. Sembla una mentida, però és de debò. Tot i així, ara sé millor el que vull. I el que vull és estar amb tu. Ja puc veure en plena claror. Amb tu he après a veure el sol. Has trencat tots els núvols de cartró. Amb tu he après el joc de l'amor. Gràcies. Continuaré amb una cançó d'una cantautora del nostre país també, la Lídia Guevara, i es diu Ningú com tu. Ha crescut el que sento. Sé que no tornaràs i encara t'espero. Provo mil maneres d'oblidar, busco entre les pedres de ciutat i no trobo més que cares que ensopeguen amb el teu record. Jo només demano un home que m'estimi, però sense protestar, i que tingui el teu somriure, també la teva boca i el teu nas, i que cada dia estigui al meu costat. No sé què puc fer, no sé, per molt que em diguin sé que mai t'oblidaré. No hi ha ningú com tu.
guardo mai no s'acaba. Oh, potser serà millor buscar companyia, algú que vulgui arreglar-me la vida, però reemplaçar-te sé que no és la sortida. No sé què puc fer, no sé, per molt que em diguin sé que mai t'oblidaré. No hi ha ningú com tu, no hi ha ningú com tu, ningú que decideixi trencar-me la vida i s'emporti el meu somriure. No hi ha ningú com tu. No sé què puc fer, no sé, per molt que em diguin sé que mai t'oblidaré. No hi ha ningú com tu, no hi ha ningú com tu, oh, ningú que decideixi trencar-me la vida i s'emporti el meu somriure. No hi ha ningú com tu, no hi ha ningú com tu. Moltes gràcies. Bé, ara us cantaré un tema meu que està penjat al YouTube per si algú està interessat. Es diu During All of My Life i és una cançó que parla, bueno, una mica del que anem aprenent al llarg de la vida. During all of my life, I could learn to treasure, I learned to dream. During all of my life, I feel my entire suitcase of experiences. Hey, yeah. I've got no strength to tell my people that I could shout, I could jump, but I'm okay with walking away. I could dream, I can't tell you that I'm happy now 'cause I'm singing my song with you. During all of my life, I could learn to steam, I learned to love. During all of my life, I had no strength to go back on my feet. Hey, yeah. I had no strength to tell my people that I could shout, I could jump, but I'm okay with walking ahead. I could dream, I can't tell you that I'm happy now 'cause I'm singing my song with you. Now I'm feeling brave and tough enough. I know that I'm getting stronger at every turn. I could shout, I could jump, but I'm okay with walking ahead. I could dream, I can't tell you that I'm happy now 'cause I'm singing my song with you. Moltes gràcies. Bé, i ara m'acomiadaré cantant una cançó que segur que coneixeu i que esteu convidats a cantar amb mi, que és la de Boig per tu,
de Sau. Esperant la nit. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny? Servir-li acabat, boig per tu. Servir-li acabat, boig per tu. Quan no hi siguis al matí, les llàgrimes es perdran entre la pluja que caurà avui. Em quedaré atrapat, ebri d'aquesta llum, servir-li acabat, boig per tu. Jo no puc arribar on ets tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum. Me la veuré, servir-li acabat, boig per tu. Servir-li acabat, boig per tu. Moltes gràcies. Doncs amb aquesta m'acomiadava, que acabeu de passar una molt bona diada i res, ens veiem. Ens mullarem, Quan em pregunten el perquè dels poemes, se'm fa difícil no repetir paraules que ja he dit massa cops. Seria bo tenir la facultat d'aconseguir el favor de les muses que m'inspiren els versos. Més, són volubles, com les aus viatgeres. Són ens indòmits. Són elles les que trien amb qui volen estar. És per això que quan per fi s'aturen me n'aprofito i si es deixen n'abuso. Poso blanques tovalles. Àvidament recullo les engrunes, me les empasso. Sé que al poc de pair-les se me revoltarà el cos. Perbocaré tot allò que em cou dins del cor, del cap, tota sensació febrilment retinguda. De poc en poc fa
donar un tomb pel passeig. Saber que els llibres saladors de cultura són els protagonistes. Ens benvolguts, ànima de paper, abrigallats per batallons de roses que inviten a llegir. El cos reclama que busqui un seient. Veig un lloc buit. Per sort, hi toca l'ombra. Pena que el sol pugui amb mi. Al mateix banc, una parella jove. Fàcil seguir el fil de la conversa. Planegen el futur. Si no et va bé, no em regalis cap rosa. De ben segur que no podré comprar-te el llibre que voldries. Quan tot canviï i ens vagin bé les coses, celebrarem aquesta gran diada amb tots els ets i uts. Sortosament, el veritable mot pot sobreviure, foragitant els dracs, parlant de tu a tu, anomenant les coses pel seu nom i sense embuts. Hom pot ser feliç amb les coses senzilles. Moltes gràcies. Bona tarda. Us recitaré en primer lloc un petit poema de Marcial Fernández Subirana, que sóc jo mateix. Gerani de Sitges. Rubí vegetal. El sol treus el cap per veure passar a prop del mur blanc la gent caminant per l'estret carrer amb rivets de blau que baixa a la mar. I ara us recitaré el poema Ribera de Sitges de Salvador Soler i Forment. Empiris a l'obra de l'Eva perenne, frescor matinera, fornal del migdia, repòs de les tardes, delícia nocturna al bresc de les ones, tan riques de ritmes, olor de les algues, frasseig de sirenes que al fons s'immergeixen amb vels blaus i negres, fugint amorenques del tall de la lluna, del dard de l'estrella, del rem com un glavi. Bracets de palmeres esclaves del zèfir, enyor del baladre tot sol a la riba, faldar de les barques del mar receloses, llitera de xarxes goludes de peixos, tropell d'elegies dels pins indefensos que estenen les branques damunt la calçada, vessant llurs aromes al coll i a la cina de núvies eternes ja mai esposades, les nits dels poetes, les nits dels artistes, les nits dels filòsofs, les nits dels melòmens, les nits dels bohemis, esplai de les ànimes, passeig de les noies, festeig dels promesos, seient dels esposos, tast ràpid dels clergues, solars dels monarques, Ribera de Sitges, argent dels meus somnis, or vell dels meus dies. Si em dones la vida, recull-la quan mori. Hola, bona tarda i bona diada. Doncs jo recitaré 3 poemes de 3 autors diferents. Un del Paul Verlaine, l'altre del Jules Supervieille i l'últim del Stéphane Mallarmé. Abans que desapareguis. Abans que desapareguis, pàl·lid estel matinal, cent de guatlles canten pel farigolar. Gira de vers la porta, que té els ulls tots plens d'amor. Ja la losa munta el cel amb la claror. Gira el teu esguard, que nega l'aurora en el seu atzur. Quina joia entre els camps de blat madur. Després el meu pensament fes brillar allà lluny, molt lluny, la rosada alegrament al fenc lliu. Dins el dolç somni on s'agita l'amada, que encara dorm, au, de pressa, perquè vet aquí el sol d'or. Homenatge a la vida. És bell haver elegit domicili vivent i dins un cor continu el temps haver allotjat i haver vist com es posen les seves mans damunt del món. Com damunt una poma, al clos d'un jardinet,
haver estimat la terra i la lluna i el sol com uns familiars que crèiem imparells i haver fiat el món a la seva memòria com un clar cavaller a la muntanya negra, haver donat un rostre a aquests mots, dona, fills i servit de ribera a continents errants i haver aconseguit l'ànima a petits cops de rem a fi de no espantar-la amb l'arribada brusca. És bell haver sabut l'ombra sota el fullatge i haver sentit l'edat enfilant-se al cos nu, acompanyat la pena amb la nostra sang fosca, daurat el silenci amb l'estel paciència, i tenir tots els mots que dins del cap es mouen, triar els menys vells perquè facin una mica de festa, haver sentit la vida ràpida i malvolguda, haver-la tancat dins d'aquesta poesia. Brisa marina. La carn és trista, ai, i he llegit tots els llibres. Fugir, allà lluny, jo sento que hi ha ocells embriacs d'estar entre les escumes ignorades i els cels. Res, ni els antics jardins reflectits per l'esguard, no retindrà aquest cor que dins la mar es mulla. Oh, nits, si la claror deserta del meu llum, damunt el paper buit que la blancor defèn, ni la juvenil dona que alleta el seu infant. Partiré, nau que engronses la teva embocadura, salpa l'àncora vers una natura exòtica. Un ennuig, desolat, per cruels esperances, creu encara en la Déu suprem dels mocadors. I, tal vegada, els pals invitant les tempestes són d'aquells que un vent vincla sobre els perduts naufragis. Sense pals, ni exuberants illots. Però, oh cor meu, escolta el cant dels mariners. Moltes gràcies. Per Sant Jordi, un homenatge als llibres, un petit poema. Les lletres han sortit al carrer, exhibint-se sota els arbres amb els vestits de paper. Els títols fan desfilada amb les tapes de color per a conquistar mirades. Tots els volums s'agermanen, barrejant-se autors i noms en una immensa sardana. Queda secret l'interior. Són una capsa tancada que cal destapar sense por. La tria se'ns fa difícil. Com escollir el millor? Si sempre ens agraden tots. I una petita pinzellada en aquesta petita pluja que ens ha caigut. Pluja de Sant Jordi. Quan plou per Sant Jordi, ploren els llibres i riuen les roses. Les pàgines molles regalimen lletres i esborren històries. Papers xops per tot. I riuen les roses. Bona tarda i bona diada de Sant Jordi a tots. Un dia com avui, que tanta gent a tot el país i alguns llocs també de fora del país celebren un dia com aquest, voldria recordar-me de gent que no pot celebrar això, ni aquí ni segurament enlloc. Us llegiré un parell de versos d'un poeta polonès, Adam Sagajewski, que viu a París, i que durant la guerra de Bòsnia, durant l'última guerra dels Balcans, va escriure aquest poema que es diu Refugiats. Encorbats sota un pes que de vegades es fa evident i d'altres no, s'esllomen entre el fang o la sorra del desert ajupits, famolencs. Homes taciturns amb gruixuts caftans, vestits per a les 4 estacions. Dones velles de cares arrugades que porten una cosa. Pot ser un nadó, un llum commemoratiu, l'última fogassa. Això pot ser Bòsnia avui, Polònia al setembre del 39, França 8 mesos després, Turíngia el 45, Somàlia, l'Afganistan, Egipte. Sempre hi ha un cap, o almenys un carretó ple de tresors, tasses de plata, vànoves, l'olor de casa que s'esvaeix ràpidament. Un cotxe abandonat sense benzina, un cavall que serà traït, neu, molta neu, massa sol, massa pluja. I una inclinació característica com vers un altre planeta millor, que té generals menys ambiciosos, menys canons, menys història, menys vent, menys neu.
Aquest planeta, per desgràcia, no existeix, sol n'és la inclinació. Arrossegant les cames, van lentament, molt lentament, vers el país d'enlloc, vers la ciutat de ningú, a la vora del riu Mai. I un petit poema que es diu Busca. Vaig tornar a la ciutat a la qual vaig ser un nen, i un jove, i un vell de 30 anys. La ciutat em va rebre indiferent, i als carrers els megàfons murmuraven: no sents l'estrèpit de les flames? Vés-te'n, busca en un altre lloc, busca la veritable pàtria. Gràcies. Bona tarda. Us llegiré una traducció al català del poema Per fer el retrat d'un ocell, de Jacques Prévert. Per fer el retrat d'un ocell, pinta per començar una gàbia amb una porta oberta. Després, pinta una cosa bonica, una cosa senzilla, una cosa maca i una cosa útil per l'ocell. Recolza després la tela contra un arbre en un jardí, en un bosc o en una selva. Amaga't darrere l'arbre, sense dir res, sense bellugar-te. De vegades l'ocell arriba aviat, però pot molt ben ser que passin anys i panys abans no es decideixi. Tu no et desanimis. Pinta també el verd fullam i la frescor del vent, el polsim del sol i la fressa de les bestioles de l'herba en la calor de l'estiu. I després espera que l'ocell es decideixi a cantar. Si l'ocell no canta, és mal senyal, senyal que el quadre és dolent. Però si canta, és bon senyal, senyal que pots signar. Llavors, arrenques molt suaument una de les plomes de l'ocell i escrius el teu nom en un angle del quadre. Aquest any ni joglars, ni trobadors, ni res de l'edat mitjana. Aquest any un poema meu que han traduït, aquest seu molt bé. És dedicat a Michelangelo Buonarroti. Veniu. I es titula Epopeia del color. Aviam, com ho fem a tres veus, Només amb foc el ferrer el ferro estén, per fer el seu treball igual al seu concepte. Passa pels ulls al cor, en un moment, qualsevol objecte que posseeix bellesa. I és tan ample el camí i tan capaç que ni amb 1000 s'omple ni amb 100 de color i forma. Pel que tinc por, carregat de púrpura i cobalt i encara més de cadmis i burians, entre tants tons, no saber quin, abans de morir, m'omplirà el goig. Llegendes de pincells a mitja veu. A l'artista no li parlis, xiuleix allí sobre el pit l'epopeia del color. Carmí i porpra, sang i foc, egipci blau, cobalt, violeta, cadmi, anyil. El meu primer en català. Gràcies. Bé, avui parlarem de roses. Fa pocs dies vaig saber que havia mort un pintor italià, amic, que es deia Claudio Bonicchi, que tenia una gran habilitat per pintar figuració en metafísica i per pintar flors i gerros de flors, seguint Morandi, però amb tota una altra dicció plàstica. Bé, em va saber molt greu saber que ja no hi era i li vaig escriure això. Altres han pintat en metafísica el balcó de les ofrenes als déus, l'enigma de l'ambigüitat dels cossos
la quietud lírica de la natura morta. Tot és pintura, el mirall de dintre, profundament obscur, com una ànima. Tots aquells que heu obeït la crida del mirall, m'acompanyeu. Per això, avui, a la platja, la llum creix i delimita l'infinit. I l'altre poema parla de roses, i és que en alguna ocasió, en diverses ocasions, els poetes ens pregunten per què escrivim o pregunten per la nostra dèria i pel significat de la nostra poesia. Jo fa uns anys ho vaig escriure en un punt de llibre, tal dia com avui, que em va demanar l'editor Miquel Plana i em va demanar un poema per una rosa i jo li vaig fer aquest. Es titula L'última rosa. A la darrera rosa, intemporal, per sempre has clos la vida i els poemes en una incertesa perdurable. Parles de l'esperança o és la mort inexorable que es perllonga en un alè vellutat i fràgil? Quan tanco les pàgines del llibre que em porta de bell nou fins a nosaltres, rere el jardí, les roses de novembre s'exposen a l'hivern ingènuament salvades per una paret d'heura i bugambíglies. T'agraeixo el consol de les paraules. M'acompanyen fidels quan les invoco en llargs passeigs per camins de crepuscle dins del cercle tancat, al jardí d'Ambra. Gràcies. Bona diada de Sant Jordi i benvinguda a la pluja perquè és necessària. Enguany és un any molt ple d'aniversaris pel que fa a la literatura europea. Celebrem la Llull, Shakespeare, Cervantes, Valle-Inclán, García Lorca, també fa anys que el van assassinar, però com que veig que la pluja ens apreta, volia llegir un fragment de la Maria Antònia Oliver, que és Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, però per anar una mica més ràpid llegiré un sonet, el sonet 30 de William Shakespeare, que està traduït per Gerard Vergés. I diu així, diu, quan en silenci l'ànima m'acut, el record de les coses que han passat, aboco amb sospir les que he volgut i em dolc de tot el temps que he malversat. Llavors ploren els ulls, secs de natura, pels amics que es van endur la nit sense fi, per l'angoixa d'amor que el temps no cura, per les dolces imatges d'ahir. Puc, així, lamentar vells patiments i, de dolor en dolor, comptar amb desgrat el trist nombre de penes i laments, que pago com si no els hagués pagat, però si va l'amic el pensament, són reparats els danys i el sofriment. Bueno, anem ràpid. Bé, us en llegeixo una de les meves notes, que es titula Portes closes. Com ombres mortes, passem davant portes closes. Sense gosar obrir-les, pensem que no s'ho val. Darrere cadascuna una ombra lila, potser una taula i una finestra al mar. Darrere cadascuna una ànima reclosa, potser un llit i una vànova blanca. Darrere cadascuna un somni, uns ulls oberts i uns mots no dits. Darrere cadascuna tu mateix, aquell desconegut de qui tu t'allunyes. Darrere cadascuna un nom, el teu, el meu, el de tots. Darrere cadascuna el foc i la sang i l'aigua. I ràpid, reprenent el que he dit al començament sobre Síria, he escollit un poeta sirià, Ali Ahmad Said, i aquest poema el va escriure, que és total actual, i el va escriure l'any 83, quan Síria estava en plena guerra civil, i tot i així és actual. Es titula Ismael. Vestit en la meva sang camino, de les cendres em porten i em guien les ruïnes. Homes, onades que trenquen, diluvi de llengües, a cada frase un rei, cada boca és una tribu. Sol, camina,
davant del seu temps camina, i jo, desterrat de totes les tribus, abraçat per les ferides, abraçant la terra assassinada, vaig marxar. I en la meva sang aixecava les jaimes. Al meu nom li ordeno que tregui els meus poemes de la casa d'Ismael. Si Ismael fos camp, vessaria els meus núvols sobre ell. Si fos huracà, jo seria espai per la seva pols. Esdevindria el seu confident. Desert de llibres que moren, collaret de sorra. Sobre la lluna enarbora la seva espasa, la caravana és el seu fil. Passa arrossegant les seves camelles. És inútil que busquis el teu amic, ha mort. La casa que l'ha acollit ha mort. Excava un camí per trobar-lo en el que et queda, el teu cor. Però creus que el cor roman? Camina errant pensaments qual peixos podrits, ciutat de llengües tallades i trepitjades. Potser siguis tu la presa dels ullals que salmodien en la llengua dels àngels, prenent forma de cel. Camina errant, veuràs com el llibre torna als porcs antílops. Moltes gràcies. Bona tarda. Aniré ràpida perquè està aquí la pluja ens atrapa. Mira, aquest any us he escrit un poema que es diu Bellesa de la bellesa. Bellesa de la bellesa que al pas del temps has forjat. En el cim de la branca llueix altiva la rosa. Valorada penyora d'amor, el cavaller arranca. Del dolor i per guarida ferida, xucla sang per les espines. Deslligada del lloc vital, insegura, asfixiada, exhala dolça flaire. Dues espigues la custodien i mans d'enamorada l'abracen. En jocs d'infants es troba, innocent a l'infortuni, desfullada i convertida en catifa vermella trepitjada, sols un pètal la resguarda i en la foscor s'oblida. Entre fulls pernocta i rius de tinta sura, trist, encongit, marcit per l'arquitectura, aleshores veu la llum i respira. Aiguat, desconsol, l'atmosfera vibra, sal recull i feble el cos es fragmenta. Ja res l'atura i a l'atzar és bellesa, és polsim i crea pintura en el si de l'envellit paper que semblava fugir ser més el llibre reté en mesura i més lluny de l'amor, nou sentit creador forja que enamora els amics lectors amb llur essència. Bellesa de la bellesa, en l'enyor d'una diada, el futur, paradigmes de gran riquesa. Moltes gràcies. Es diu Càntic i és d'un metge, fill d'un pintor, Josep Roig i Reventós. I el dedico a la Maria del Mar Sivill, que es va morir el divendres i la vam enterrar dimarts, per la Maria del Mar. Càntic. Mar esbullada pel vent, mar blava, mar de safir, mar d'alegrança, ompliu mon cor de la florida del goig i l'alegria. Mar dels matins, mar blanca, mar de perla, mar de puresa, amareu el meu cor de sinceritats. Mar arraulida en les cales quietes, mar de maragdes, mar de les devocions constants, sembreu en ma ànima esperances eternes. Mar de les calmes, mar de la quietud, mar del silenci, mar de turquesa, doneu al meu esperit la planúria i el repòs de les vostres aigües encantades. Mar dels migdies plens de sol, mar de diamants enlluernadors, mar de claretats, il·lumineu-me com els àngels del cel. Mar de les nits fosques, mar de les tenebres, mar d'ametista, sedulleu-me de solemnitat i magnificències augustes. Mar de les nits clares, mar ruixat de lluna, mar d'argent reblert de vida, enjoieu mon cos miserable amb les vostres lluentors. Mar dels crepuscles radiants, mar, immensitat d'or, miracle de bellesa, endolciu-me amb les suavitats meravelloses de les colors que neixen i s'apaguen
en el cel, misteriosament. Gràcies. De la Maria Aurèlia Capmany. Soc una dona. Soc una dona, ja ho veus, una dona. Soc una dona i no vull fer-hi res. Soc una dona, res més que una dona. No seré mai un carabiner. Soc una dona ben ferma i rodona. Soc una dona, ja ho deus haver clissat. Soc una dona i això és cosa bona. No seré un barbut magistrat. Soc una dona amb 2 pits i una poma. Soc una dona amb l'hormona que cal. Soc una dona i això ja no és broma. No seré mai capità general. Soc una dona i n'estic ben contenta. Soc una dona i no hi trobo entrebanc. Soc una dona i això ja m'orienta. No seré mai director d'un banc. Soc una dona i amb bona harmonia soc la mestressa del meu propi cos. No seré bisbe ni tampoc policia, cosa que em posa de molt bon humor. Soc. Bona tarda. Porto un llibre que l'he agafat de la biblioteca, on treballo, la biblioteca Josep Roig i Reventós, i és d'una poeta polonesa que va guanyar el Premi Nobel, es diu Wisława Szymborska, i diu així: un cas qualsevol. Podia haver passat, havia d'haver passat. Havia passat abans, després, aquí a prop, més enllà. De fet, ha passat, però no pas a tu. T'has salvat perquè anaves el primer. T'has salvat perquè anaves l'últim. Perquè estaves sol, acompanyat, perquè eres a la dreta, a l'esquerra, perquè plovia, perquè feia un dia rúfol, perquè feia un sol espaterrant. Per sort, hi havia un bosc. Per sort, no hi havia arbres. Per sort, un raïl, un ganxo, una viga, un fre, una bretxa, una corba, un mil·límetre, un segon. Per sort, hi havia un ferro roent a què agafar-se. De resultes, per què? Tanmateix i malgrat. Què hauria passat si la mà, el peu, s'haguessin trobat a un pas, a un pèl del concurs de circumstàncies? Així doncs, ets aquí, directament d'un instant encara entre debat? La malla tenia un sol ull. I tu t'hi has esquitllat? No me'n sé avenir. No trobo paraules. Escolta, queda pressa que em batega el teu cor. Gràcies. Anem a la recta final. Fem l'últim tots junts, el poema Sant Jordi Gloriós de la Maria Aurèlia Capmany. Bé, però el micròfon no Sant Jordi Gloriós, si voleu ajudar-nos, baixeu del cavall blanc, feu de l'espasa talla, ai, que de feinada rai, no es pot trepeu pels braç, l'espècie és acabada, i de colors i rostolls, mala fi restaurada, ai, com no se n'haurà vist mai. Les donzelles i les sants no cal de pensar passades, que han après a llegir i a recordar la sosmatada. Ai, ja han oblidat el desmai. Sant Jordi gloriós, si voleu matar aranyes, mireu que filen prim, teranyines i trampes. Ai, que si et descuides de rai. Cavaller de l'amor, talleu-vos la cremalla, poseu-vos pantalons, perquè ens fan molta falta. Ai, si no ho feu, ara mai. Moltes gràcies i acabeu de passar una bona diada i fins l'any que ve. Adéu. Deu fotos en 5 segons, per tant haurà de sortir més. Ja està. Moltes gràcies. Va començar. Bueno, va aguantar. No em feu no, ja m'agradaria veure no tinc cap problema. Però no. És justa. Sí, déu-n'hi-do.